Els reptes als que s'enfrenta la nostra societat han augmentat substancialment. Digitalització i revolució tecnològica, canvi climàtic, globalització i moviments migratoris, salut universal i treball digne. Nous desafiaments per a una societat plural i canviant que necessita noves solucions polítiques, jurídiques, ètiques, de pensament. Tens el dret de millorar el món i la facultat per a fer-ho. Ja pots dir, soc de la Facultat de Dret.